Ara el que treballarem sobretot és la sortida de la gàbia, d'acord? L'altre dia vam treballar sobretot el que era l'entrada. Avui treballarem la sortida perquè el gos no surti a lo loco i no arrolli amb tot. Per treballar la sortida, el primer que hem de tenir és una bona senyal d'estabilitat que podem practicar fora de la gàbia, vale? O sigui, jo puc treballar, per exemple, quiet. Molt bé, i sobretot el més important del quiet és la senyal d'alliberació, que el gos entengui que fins que no li dic go, no pot sortir. Puc utilitzar la senyal d'alliberació al principi amb un premi fora perquè ho entengui completament. Molt bé, quieta. Molt bona. Go. I a la llarga ja no fa falta que digui aquesta senyal d'alliberació. Quieta. Molt bona. Molt bé. Go. Vale, que ja la gossa per ella sola, doncs un cop tenim aquest quiet i comencem a treballar dintre de la gàbia. Això ho hem de treballar cada dia una estoneta. No ho hem de fer només quan practiquem ficar el gos a la gàbia, sinó que hem de treballar el quiet dintre de la gàbia. I és tan fàcil com tenim un gos que ja entra quan obrim la gàbia i a poder ser, mira, quan li diem, molt bona, al teu lloc. Molt bé, molt bona, molt bona. Go. I fem el mateix procediment que abans. Molt bona. Tanquem la gàbia. I aquí ve el pas important. Obrim la gàbia. Molt bé. I aquí premiem per quedar-se dintre de la gàbia. Molt bona. Tanquem la gàbia. Obrim la gàbia, molt bé. Si aquí el gos, per exemple, surt abans de que li puguem premiar, el que podem fer és simplement tornar-lo a fer entrar dintre de la gàbia sense que hi hagi premi, obrir una miqueta i aquí dir molt bé, premiar i tornar a tancar la porta. Obrir una miqueta més, molt bé, premiar i tornar a tancar la porta. Molt bé. Molt bé, fins que puguem tenir la porta completament oberta. Molt bona. Go. I important, quan hem acabat de fer això, hem de veure aquesta actitud del gos, que tal com surt vull tornar a entrar. Per què passa això? Perquè ho hem practicat moltes vegades i hem practicat que quan sortim de la gàbia no és per sortir d'un lloc que no m'agrada, sinó que jo tinc ganes de tornar a entrar dintre de la gàbia, d'acord? Llavors, quan practiquem això en una sessió, el que podríem fer és practicar diverses vegades, entrar al teu lloc. Molt bé, tancar la gàbia, ràpid, obro la gàbia, molt bona, molt bona. Go. Al teu lloc. Molt bona. Això ho faríem diverses vegades, com qualsevol altre exercici. Molt bé. Go. Al teu lloc. Molt bona. Molt bona. Molt bona, petita. Go. Al teu lloc. I llavors ja vindria el quan portem una estona amb el gos a la gàbia, l'estona que sigui, una hora, dues hores, el temps que nosaltres haguem decidit deixar-lo dintre de la gàbia, el gos està relaxat, arribem i òbviament es posa molt content, molt excitat perquè anem a treure'l de la gàbia, perquè estarà amb nosaltres. En aquell moment és un dels moments importants de repetir el que hem estat practicant. És a dir, obrir la gàbia. De seguida que obrim, el gos tindrà moltes ganes de sortir, per tant, molt bona, i donar-li premi ràpid, molt bé. I aquí és important que, tal com surti, go, al teu lloc, li tornem a dir que es fiqui dintre de la gàbia, encara que no sigui per tancar-lo, simplement per tornar a practicar aquesta estabilitat. Go. Al teu lloc. Boníssima.
Molt bona. Molt bona. Go.